ser president. Jo vull ser president per contractar a altres jugadors. Jo, la gran, vull ser entrenadora. Jo vull ser portera perquè no fiquin gols. Jo vull ser entrenadora perquè m'agrada ensenyar. Jo, la gran, vull ser físio. Jo, la gran, vull ser àrbitre. Jo vull ser físio perquè m'agrada curar el jugador. Jo vull ser àrbitre per a posar ordre al lloc. Jo, la gran, vull ser director de la gran ajuda. La gran, vull ser capità. Vull ser director de la gran ajuda per a animar a tots els equips. Som-hi! Jo vull ser capità per liderar l'equip i ajudar els meus companys. Bon Nadal! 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 I feliç any nou! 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 I feliç any nou!